El primer dia de torneig, el divendres 26 d'agost, vàrem tornar a acollir un partit de pretemporada ACB a Sant Julià i ja són 21 edicions consecutives fent-ho. Baxi Manresa i Bàsquet Girona jugaven el seu primer partit, es presentaven davant les seves aficions. A més, suposava la tornada del Bàsquet Girona i també la del seu capità, en Marc Gasol, a l'ACB. Amb el pavelló de Sant Julià ple de gom a gom i retransmès en directe per TV3, els del Bages es varen imposar finalment per un ajustat 73-72. Sentit homenatge a dues persones. Joan López, durant molts anys president de l'Associació Catalana d'Entrenadors de Basquetbol. Joan, moltíssimes gràcies per l'ajut que ens has donat en el torneig. Pilar Bandeira, pels que no ho sabíeu, la primera dona en ser àrbitre ACB ara fa 30 anys. 20 anys